Benvingut al teu club d'ofertes i descomptes. En el teu dia a dia realitzes moltes compres en les que pots estalviar molts diners. Registra't o accedeix amb les teves dades al club i descobreix milers d'ofertes i descomptes de les principals marques del mercat. Vols conèixer l'oferta del teu club? Veuràs que és molt fàcil. Selecciona la teva marca preferida entre més de 500 opcions ordenades per categories. Selecciona l'oferta que més t'interessi. I per ser membre d'aquest club d'avantatges, et redirigirem a la web de la marca escollida. Allà podràs realitzar la teva compra amb el descompte directament aplicat. També trobaràs moltes marques a la secció Compte Estalvi. Al seleccionar-ne una, accediràs directament a la seva web, on podràs realitzar la teva compra. Un cop que la marca ens confirmi que ja has gaudit de la teva compra, t'ingressarem l'import estalviat al teu compte. En aquest compte online aniràs estalviant amb les ofertes i descomptes de les teves compres fins que tu decideixis enviar-te els diners sense cap cost ni comissions al teu compte corrent personal i utilitzar-lo, si ho prefereixes, per comprar més serveis. Accedeix al teu club d'ofertes i descomptes en qualsevol moment, també des del mòbil. I gaudeix de milers d'ofertes pagant molt menys i estalviant amb cada compra que realitzis.